Benvinguda, benvingut a un altre vídeo del taller de ioga. Avui et portem un dels vídeos més importants, els 9 consells bàsics que has de seguir abans de començar a practicar. El consell número 1. Si tens algun problema físic, alguna malaltia, problema a la columna, malaltia metabòlica, malaltia mental o emocional, primer de tot has de consultar amb el teu metge sobre la conveniència o no de la pràctica del ioga. El ioga no és una teràpia. Òbviament, la pràctica ens ha de fer sentir-nos millor, tenir més salut, estar més tranquils, més centrades, però mai el ioga pot substituir un tractament mèdic ni els professors podem substituir el consell mèdic. Consell número 2. Durant la pràctica, no dolor. Si el cos es queixa, si el cos li molesta quelcom que fem, ens està indicant que no va bé. Així de fàcil, i això és molt important de respectar, perquè si estem forçant algun exercici amb dolor, l'únic que podem fer és empitjorar les coses. Consell número 3. Prepara l'espai. L'espai on practiques és sagrat, és el teu espai, així que ha de ser un espai net d'objectes que et puguin molestar o que et puguin impedir fer qualsevol moviment. Mira, el nostre set està lliure de qualsevol moble o objecte. Ha de ser un espai silenciós en el qual et puguis concentrar. I sobretot, assegura't que no et molestin. Mòbils apagats, si cal, posa un rètol a la porta dient «Sisplau, no em molesteu, és el meu moment de ioga». Ha de ser un espai on la temperatura sigui agradable, que no passis ni fred ni calor. Entre uns 18 i 23 graus és el que s'indica. Després, també ha de ser un espai airejat, perquè practicarem respiració i l'aire ha de ser pur. Llavors, prepara primer l'espai per preparar-te tu. Consell número 4. Prepara't. És important, primer de tot, que no haver menjat durant una hora o dues abans. Lògicament és important perquè no et senti malament la pràctica amb la panxa plena. Després, un aspecte important, la roba. Ha de ser una roba flexible, ha de ser una roba còmoda, que no t'apreti, permeti moure't amplament. I un altre aspecte important, doncs, hidrata't. Sempre una ampolla d'aigua el nostre cos necessita beure i sempre que hi hagi la sensació de set, dona-li un trago. Consell número 5. El material que necessites per la pràctica de ioga. El més obvi, una estora de ioga, una màrfega com aquesta. Llavors, a l'hora de comprar la màrfega és important que no rellisqui, que tingui un gruix que et permeti estar còmode al terra. La màrfega és important perquè t'aïlla del fred i de la duresa del terra i de vegades quan ens estirarem al terra necessitem un mínim de confort. Després pots necessitar altre material, com per exemple un coixí de meditació per alçar les caderes i tenir una bona postura que t'explicarem en un altre vídeo. Si tens fred a l'hora de meditar, doncs una manta per cobrir-te i estar confortable. Quan meditem o ens relaxem ens baixa la temperatura i aquí és convenient tapar-nos. I per últim, segons com sigui la teva flexibilitat, si ets poc flexible pots necessitar una cinta que t'ajudi a apropar-te al teu objectiu d'estirament. Doncs consell número 6. No et comparis. Aquí és important perquè nosaltres mostrarem exercicis que potser tu no pots arribar-hi. És molt important saber adaptar la pràctica de ioga a la realitat de cada persona. I això és perillós, perquè si un sobrepassa el seu límit, l'únic que pot rebre és mal, així de simple. I això enllaça amb el 7è consell. Respecta el teu cos i, com deia l'Àlex, el teu límit. Has d'arribar en aquell punt on hi ha molta intensitat, però pots respirar lent i profund i estar mentalment centrada. Si la teva ment es crispa, si hi ha dolor o respires agitadament, vol dir que t'has passat del teu límit. En ioga el que et demanem és que vagis fins al límit i el surfegis sense traspassar-lo. Traspassar el teu límit voldria dir que et podries lesionar o fer mal. 8è consell, lentitud. La lentitud és consciència. El ioga proposa fer tot lent perquè d'aquesta manera podràs atendre molt millor el que està passant. Si ho fas ràpid, et perds molts aspectes de la pràctica.
Tant la lentitud com inclús la quietud. Moltes postures no sols són estàtiques per aprofundir amb les capacitats físiques, sinó també, sobretot, per aprofundir amb aquesta qualitat d'escolta, d'autoconeixement a través del cos. Novè consell, gaudeix. Si practiques ioga és per disfrutar de la pràctica. Aquest disfrutar, que la pràctica et senti bé, gaudir-la, et permetrà continuar practicant, enganxar-te al ioga i obtenir tots els seus beneficis. Doncs aquests han estat els 9 consells d'avui. Si vols, subscriu-te al nostre canal tocant la campaneta i t'esperem al proper vídeo. Endavant!